Hola, bon dia. Avui us presentarem les notícies més recents i aquestes són. Les notícies del poble són: un miler de professionals de Catalunya Central aborden la prevenció del suïcidi davant l'argument alarmant dels casos. Espereu que les notícies de la comarca són: presó provisional sense fiança per a l'acusat de matar la seva parella i 3 agressions sexuals a menors. Els millors vins d'Espanya. De Catalunya. Atenció, les notícies dels joves són: Aragonès insisteix en educar en l'ús del mòbil, però anuncia un procés de regulació. Espereu que les notícies del centre són: celebració de la castanyada i el Halloween a l'institut. Com serà la sessió d'investidura de Pedro Sánchez el 15 i el 16 de novembre? Sí, hi ha un munt de notícies, i si no esteu atents, us les perdreu. La castanyada de l'institut tindrà lloc a l'última hora, és a dir, a les 13:30 i a les 14:30. Les diverses classes baixaran al pati i faran una desfilada amb les seves respectes disfresses. Davant d'altre es dona diversos premis. A la millor classe decorada, un premi individual per disfressa i a la millor classe disfressada. Participen els alumnes de quart de l'ESO, de tercer de l'ESO, segon i primer de l'ESO. La notícia dels suïcidis són que en els darrers de 9 anys s'han registrat més de 1.800 intents de suïcidi a Catalunya Central. L'any passat, en un total de 35 persones van treure la vida en aquesta regió i els 9 primers mesos de 2023 ja s'han registrat 32 casos de suïcidis. Una tendència que, segons explica Teresa Sabater, directora del sector sanitari Penedès, va alçar i és alarmant. La notícia de Vilafranca del Penedès és jutjat d'instrucció en funcions de guàrdia de Vilafranca del Penedès i Vilafranca del Penedès ha declarat presos provisional, comunicada i sense fiança per l'home acusat davant d'homicidi amb ocultació de cadàver per presumptament haver mort la seva parella. Segons han informat aquest dissabte al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, els fets es resum el 12 de setembre de 2012, quan es va denunciar la desaparició de la dona a l'Alt Penedès, que encara no ha estat localitzada. La Diputació de Barcelona informa en els últims 5 anys ha augmentat significativament l'ús de pantalles en adolescents. Segons una enquesta d'hàbits de salut, un de cada 3 nois utilitza el mòbil més de 3 hores diàries. El 41,3% ignora les seves obligacions per connectar-se a internet i el 45,4% passa més temps navegant que amb els seus amics. El candidat socialista Pedro Sánchez es sotmetrà a la sessió d'investidura el 15 de novembre. Necessita el suport de 176 diputats i s'espera que ho aconsegueixi mitjançant pactes amb altres formacions polítiques. La sessió començarà a les 12 hores. El consum del mòbil. El president i la consellera d'Educació han pronunciat aquest dictamen al Parlament sobre la regulació de l'ús de telèfons mòbils a les escoles i als instituts. El tema estrella en aquest inici de curs, si no explica el 53% dels instituts catalans ja han regulat el seu ús. Segons les dades
de l'enquesta que han realitzat el conjunt de centres educatius del país i han insistit que l'aposta del govern no és prohibir, sinó educar. Prohibició de la tecnologia. L'Ajuntament de Barcelona ha aprovat la prohibició dels mòbils a primària i a secundària, amb suport de diversos partits, incloent Barcelona en Comú, PSC, Junts, ERS i Vox. El PP s'ha abstingut. També s'ha ratificat una proposta de ERS amb debat sobre l'accés dels menors als dispositius i crear espais sense mòbils per a nens i adolescents a Barcelona. Gràcies per escoltar-nos.